Bon dia a totes i a totes. Em podeu escoltar correctament? Perfecte, veig que sí, que em podeu escoltar, que ho aneu escrivint. Molt bé, doncs, com us deia, bon dia a totes i a tots. Som 19 persones. Moltíssimes gràcies per la vostra presència en aquest webinar d'avui. Soc la Gemma Segura, treballo i col·laboro amb l'Institut Relacional, que treballem com es poden millorar les relacions entre les persones en diferents àmbits, especialment en els àmbits organitzatius. I una de les coses que fa 3-4 setmanes, quan vàrem iniciar aquest confinament, que jo n'hi dic aquest recolliment, perquè és una manera de viure-ho des d'una responsabilitat personal i una decisió personal i responsable a la situació que estem vivint, vàrem desenvolupar aquestes 10 claus per a una convivència relacional i és el que durant aquests 30 minuts compartiré amb vosaltres amb l'objectiu que els primers 20 minuts siguin perquè us expliqui les 10 claus. I en cada una d'elles, ja veureu, hi ha algunes preguntes que us proposaré amb l'objectiu de que les puguem compartir i que al final de tot, com us deia, hi hagin uns minuts perquè pugueu, si voleu, respondre alguna de les preguntes que us llançaré o vulgueu compartir alguna experiència relacionada amb aquestes 10 claus. D'acord? Un plaer estar aquí amb vosaltres aquest matí. Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada i amb tots vosaltres, d'acord? Dir-vos també que espero i desitjo que estigueu bé, que també estiguin bé totes les vostres persones estimades, familiars, amics, coneguts i que en cas que no sigui així, doncs que ho porteu el millor possible, d'acord? Perfecte, doncs, com us deia, som-hi. Vaig a compartir, com us deia amb vosaltres, aquestes 10 claus. Aquestes 10 claus que, ja veureu, són 10 idees, 10 propostes, perquè en aquest moment que estem vivint, en aquest moment en el que molts i moltes de nosaltres estem a casa perquè per responsabilitat, per aquesta crida que des de les administracions ens varen fer perquè tant el que significa la propagació del virus com, sobretot, el no col·lapsar el sistema sanitari, doncs hi posem de la nostra part. Una de les coses que estan passant és que les relacions en la nostra convivència diària s'estan veient modificades de moltes maneres, fins i tot encara que estiguem o estigueu vivint sols o soles. Però això està significant, i ja veurem que quan tot això acabi, que no sabem quan és, veurem que el món estarà en un canvi de plantejament totalment diferent. Pel que té a veure amb la convivència relacional, que és el que us proposo i us proposem en la sessió d'avui, hem treballat aquestes 10 claus que tenen a veure amb com ens poden ajudar a que aquesta convivència relacional sigui més fàcil i, sobretot, que ens pugui ajudar a descobrir noves formes de relacionar-nos amb nosaltres i relacionar-nos també amb la resta de persones. Per tant, si algú de vosaltres, pel que sigui, a més d'estar a casa, està assistint d'alguna manera presencial a algun dels sistemes amb els que està, segurament en el professional o cuidant alguna persona d'edat més adulta, doncs ens pot ajudar moltíssim. D'acord? Anem a la primera d'aquestes claus. La primera d'aquestes claus té a veure amb el que en diem donar visibilitat. Amb la situació que estem vivint, una de les coses que ha passat és que se'ns han fet visibles col·lectius, se'ns han fet visibles persones que fins ara vèiem, però que no les miràvem d'una manera com les estem mirant ara. De cop i volta, estem fent una revisió de persones que potser no els estàvem donant la importància necessària, que ens havíem acostumat a que estaven i que de cop i volta ens n'adonem que tenen una rellevància especial i primordial. Doncs aquesta proposta des d'aquesta primera clau, que com us deia és el donar visibilitat, el que pretenem és adonem-nos-en de a qui o a què estem donant una visibilitat diferent, ens estem adonant que tenen una importància diferent a nivell social, a nivell col·lectiu,
fins i tot a persones en el nostre dia a dia que potser no ens n'adonàvem que hi eren o no ens n'adonàvem que hi eren amb la força que hi són i que ara han pres un paper diferent, no? Per tant, aquesta primera clau el que pretén és donem visibilitat a persones o a col·lectius que potser l'havien perdut o que estava amagat i que a partir d'aquí això ens ajudi a veure que estem en un món on hi ha moltíssimes persones, moltíssims col·lectius i donem-los la visibilitat necessària. D'acord? I aquí hi hauria la primera pregunta, i la primera pregunta té a veure amb quines persones hem vist durant aquests dies que fins ara potser no veiem o no veiem de la mateixa manera? Què estem veient i descobrint de nou que fins ara tampoc no veiem? A mi se m'acut, per exemple, les persones que estan treballant en serveis de neteja a molts espais, no? Doncs els vèiem de la manera que els hauríem de veure i, evidentment, tot el que té a veure amb el personal sanitari o, per exemple, bombers, persones de seguretat. Bé, doncs aquest és un exemple, però què estem veient que fins ara no vèiem i aquí estem veient d'una manera diferent. Aquí, llavors us llanço aquesta pregunta amb l'objectiu de que després doncs, ho puguem compartir o que cadascú pugui explicar el que li està significant aquesta reflexió d'aquestes 10 claus. Anem a la segona. La segona té a veure amb la presència. Una de les coses que també estan passant és que estem descobrint que participem en molts sistemes. No sé quants de vosaltres teniu diferents WhatsApps, grups de WhatsApps, des dels amics, dels familiars, la família política, la família més directa, la més ampliada, molts amics, companys de feina, companys de lleure, associacions a les que potser col·laborem. Estem en molts sistemes, però fins ara potser molts d'ells no hi estàvem de manera conscient. I una de les coses que ens està ajudant a descobrir aquest recolliment, com ja us deia, és adonar-nos de que estem en sistemes que nosaltres generem i provoquem algunes accions, algunes decisions, i a la resta, els altres també ens generen i també ens provoquen accions, decisions i maneres d'estar i de viure, no? Aquesta presència conscient té a veure amb donar-li sentit de pertinença als entorns on estem, en els entorns en els que estem convivint, sigui de manera presencial o sigui de manera digital, perquè, per exemple, ara mateix ho estem fent de manera digital, però estem, no estem presents, en quins estem presents, en quins ens genera aquest sentiment de pertinença i fins a quin grau. Estem prenent consciència de l'impacte que tenim en les persones amb les que ens relacionem, com l'estem tenint, el teníem fins ara, el tenim més ara. És una altra de les claus que és importantíssima en aquest moment en el que estem. I la pregunta que aquí m'agradaria llançar-vos de manera col·lectiva, però perquè la pensem cadascú individualment, és quin és el meu rol en cadascun d'aquests sistemes? I he pres consciència del meu rol i de com estic tenint la relació amb cadascun dels sistemes en els que estic? M'està agradant, no m'està agradant, tinc més o menys pes del que m'imaginava, tinc més o menys influència de la que m'imaginava. Per tant, aquesta segona clau té a veure amb recuperem d'una manera clara aquesta presència que és necessària a la vida i que ara segurament potser n'estem aprenent d'una manera diferent perquè ens sentim amb una part, amb una obligació, no? La tercera clau té a veure amb el posem a consciència allò que ens uneix. Una de les coses que, sobretot si estem compartint el nostre hàbitat aquests dies amb més de dos, tres, quatre persones, famílies on hi ha, doncs, això, quatre, cinc persones, és què és el que ens uneix. I també fem-ho extensiu a totes aquelles convivències digitals que també puguem tenir, no? I és, estem sentint una necessitat de recuperar allò que tenim i que ens uneix. S'estan generant converses, s'estan activant records de moments que hem viscut fins ara, moments vitals, que en diem, i que d'una manera o altra estem veient que tenen un pes en nosaltres. Per tant, aquesta proposta de la tercera clau té a veure amb com podem recuperar tot allò que ens uneix, tot allò que ens fa sentir, com us deia, que pertanyem a aquest sistema
i què és el que d'això ens agrada. I aquí la pregunta seria com ens podem preguntar si ens hem retrobat amb persones que potser fins ara teníem molt poc contacte, com ens està interessant saber com estan totes aquestes persones, aquest contacte que estem tenint ens està ajudant a alguna cosa. És a dir, posem foco també a tot allò que ens uneix, allò que tenim com a vincle amb les persones i preguntem-nos si això ens ha fet que ens unim més i que ens acostem d'una manera diferent a persones que fins ara potser no ho estàvem de la mateixa manera. La quarta clau té a veure amb les singularitats. Aquest confinament ens ha posat a tots en la mateixa situació o de manera majoritària en la mateixa situació i una de les coses que estan veient és que cadascú està vivint a la seva manera. Hi ha persones que estan patint, hi ha persones que els està costant molt estar a casa, hi ha persones que estan sortint a treballar i que els està generant por. Hi haurà col·lectius que quan sortim de tot això veurem que hi hauran patit el que es diu un xoc trauma en psicologia. Per tant, hem de veure que cadascun de nosaltres som singulars, que cadascun de nosaltres ho vivim de manera diferent, però que hem de respectar aquestes singularitats. I sobretot hem de donar importància a com ho viu cadascuna d'aquestes persones, precisament perquè som tots diferents i hem de poder-ho acollir. En la mesura del possible, hem de poder veure com poder donar suport i que quan necessitem que algú ens ajudi, ho reclamem. Per què? Perquè aquestes singularitats s'hauran i s'estan despertant d'una manera molt diferent en cadascú. Aquí la pregunta té a veure si hem descobert que tenim singularitats diferents nosaltres, si ens les estem permetent, si ens les estem reconeixent i, sobretot, si estem veient-les en la resta de persones amb les que estem convivint, no? I estem veient aquestes, com deia, singularitats, aquests matisos diferents en cadascuna d'aquestes persones. La cinquena clau té a veure amb els espais relacionals. Una altra de les coses que està passant és que cada persona, d'acord a aquestes singularitats, a les seves personalitats, tenim necessitats diferents, tenim necessitats de viure en aquest espai que estem compartint de manera diferent. Hi ha persones que necessiten poder parlar més, poder tenir molt contacte, però hi ha persones que potser necessitem tenir espais individuals, espais d'intimitat, on poder fer aquelles coses que sabem que ens van bé i després trobar aquells espais comuns. Per tant, conservem també la capacitat de, d'acord a aquestes singularitats, quins espais necessitem cadascun de nosaltres i que ens els permetem. I que sapiguem que cuidar aquests espais relacionals són necessaris, perquè no sabem quant de temps més podrà durar això i necessitem veure com jo em trobo bé a dins de casa des d'aquesta perspectiva dels espais relacionals. I entendre que la convivència passa per acceptar que el punt de partida és simplement el límit d'aquest espai i com posem els límits des de l'amor, des de la col·laboració, però com els posem. Llavors, aquí la pregunta seria com estem gestionant aquests espais, com ens estem sentint, ho he fet, no ho he fet, hi ha moments que em sento bé, que no, em sento més o menys confortable. Doncs així, aquesta pregunta, sobretot, i que ens pugui ajudar a com ho podem gestionar, que és molt possible que ja ho estigueu fent, no? El sisè acord que hi té molta relació és si d'acord a aquests espais, a aquestes singularitats, a aquest com ens estem cuidant, hem hagut de generar acords de convivència perquè aquesta convivència sigui fluida, sigui fàcil, sigui des de la cura, sigui des del respecte i sobretot des de l'amor i de l'estar uns al costat dels altres. Doncs potser val la pena que pensem si ho hem de fer, si no, quan, de quina manera, com podem contribuir tots a que tothom estigui millor, com podem ajudar a que els espais que estiguem compartint, no? Per exemple, jo a casa personalment, doncs, al menjador, que és on estic ara i és on ara mateix tinc la meva taula de treballar per tenir un espai més ampli, doncs, bueno, doncs he hagut de gestionar amb la meva parella, que és amb qui estic compartint aquest recolliment, de manera que pugui ser un espai de treball, però moments del dia pugui ser un espai compartit, no? Doncs llavors, com hem hagut d'arribar a aquests acords de convivència, qui fa què, com ho fa, persones que potser tenien algú que els venia a ajudar a fer la neteja, doncs ara no poden venir, com ho estem fent tot això perquè sigui el més fàcil possible, no? Com a més això ho fem si tenim nens a casa, perquè això es complica. Doncs això també ho hem de tenir en compte. Lligat a això, la setena clau que té a veure amb la que en diem la flexibilitat emocional.
Per què? Doncs perquè estem amb una necessitat clara d'enfortir i activar aquesta capacitat d'acceptar el que estem vivint. I això només ho podrem fer des de poder acceptar que apareixeran, segur, com ja us han aparegut, moltíssimes emocions, algunes d'elles no confortables, emocions que ens fan patir, emocions que ens generen tristesa, que ens generen ràbia, que ens generen moments d'estar enfadats i enfadades. Ens ho hem de permetre. No allargar-ho, però ho hem de permetre. Hem de permetre que aquestes emocions siguem flexibles, tant mentalment com emocionalment, per poder-ho compartir, per poder-ho explicar, per poder demanar a aquelles persones, tant des del punt de vista presencial com virtual, com està la gent amb qui ens relacionem, ajudar-nos i, sobretot, veure com aquestes emocions són normals, totes elles, i que, a més, ens està passant a tothom, el que en diem des del mindfulness la humanitat compartida. Estem vivint el mateix, cadascú amb graus diferents d'intensitat, evidentment col·lectius on estan exposats al risc això d'una manera diferent, però estem vivint-ho i hem de poder-ho acceptar, hem de poder-ho normalitzar i hem de poder-ho viure amb una tranquil·litat de que estem vivint això i és dur. D'acord? Llavors aquí la primera pregunta que us llanço, no?, des de les claus és: si estem acceptant coses que abans potser no acceptàvem, com estem vivint des del punt de vista mental i emocional el que ens està passant, el que llegim, tota la informació que ens arriba, tots aquests grups o sistemes en els que pertanyem, com estem, no? I si hem descobert coses i potser hem descobert fortaleses nostres que no sabíem si en una situació com aquesta ens apareixerien, i és el moment, doncs, per donar-hi un espai i per veure que tenim una fortalesa interna molt més alta del que segurament ens havíem imaginat. I si en algun moment no és així, també ens ho hem de permetre perquè això significa que som humans. El vuitè, i ja anem acabant, és apreciar el positiu, no? Estem davant de, com dèiem, informació molt dura en molts moments, però és bo que activem el sentit de l'humor, que veiem com podem relaxar-nos, veiem tot això de positiu que aquesta situació ens està generant, com s'estan emergint la cooperació, la generositat, la creativitat, com ens estem ajudant d'una manera o altra els uns als altres de manera molt positiva, no? Jo sempre dic que per poder apreciar el que és positiu en aquests moments, que no és sempre és fàcil, el millor que podem fer és compartint i teixint aquestes xarxes de relació, perquè que la distància no sigui absència i que no hi hagi contacte físic no significa que no hi hagi d'haver una col·laboració social, un contacte social, encara que sigui a les xarxes. I sobretot, molt important, connectem amb l'agraïment. L'agraïment perquè estem aquí, per allò que tenim, per allò que sí que podem seguir fent, no? Malgrat hi hagi moments que són d'usos. Llavors, la pregunta seria si hem apreciat coses positives, si estem o no connectats a l'agraïment, si hem vist que està apareixent en el nostre dia a dia i en nosaltres aquesta capacitat i aquesta necessitat que tenim, que és humana, de col·laborar, no? D'estar els uns al costat dels altres i en quins moments, d'acord? La clau, ai, perdoneu, la novena clau té a veure amb els aprenentatges. Ja veureu que la novena i la desena estan totalment relacionades. I aquí són alguns dels possibles aprenentatges que puguem estar fent tant a nivell personal com a nivell col·lectiu, no? I és que ens estem veient que hi ha noves maneres de relacionar-nos i que això ha vingut per quedar-se d'una manera o altra. Jo estic convençuda que a partir d'ara les organitzacions seran molt més digitals, molt més flexibles, molt més àgils. Estem aprenent a gestionar paradoxes, estem en una situació que no ens havíem trobat mai a nivell col·lectiu. Veure noves oportunitats, malgrat això no vol dir que no haguem de veure els límits, que necessitem col·laborar sí o sí per poder existir. De fet, un dels grans aprenentatges és que sense col·laboració no hi ha convivència i sense convivència no podrem existir ni com a espècie, ni com a col·lectiu, ni com a organització. Una de les coses que passarà és que, com ara està passant amb la sanitat, d'aquí unes setmanes, uns mesos, les administracions públiques seran l'altre gran eix de força en el sistema perquè necessitarem que sí o sí les administracions i tots els seus equips, els seus departaments estiguin al servei com ho estan sent, però ara d'una manera
més silenciosa, però després haurà de ser d'una manera molt sonora, doncs aquesta col·laboració hi haurà de ser. El compartir aquesta humanitat des d'una manera emotiva, profunda, des d'aquesta capacitat d'emocionar-nos que tenim, el parar, respirar, observar, és a dir, no vulguem córrer, tots els processos necessiten el seu temps i estiguem atents a tot això que ens està emergint i que emergirà i saber en quin moment haurem de jugar cadascun el nostre paper. És veritat que ens hem de rendir des d'aquesta capacitat d'acceptació absoluta i incondicional al que està passant, però que no ens rendim al derrotisme i a la negativitat, que això no és incompatible amb moments que estem patint i estem patint moltíssim, i finalment que acceptem els canvis aquests que d'una manera o altra ens hem resistit tant a nivell personal com a nivell col·lectiu i que ara és el moment de deixar-nos d'aquesta resistència per acceptar que hi ha coses que hi són i sobretot acceptem allò que no depèn de nosaltres i que no podem modificar i que posem esforços en el que sí. I a partir d'aquí construint un nou futur, aquests aprenentatges ens han de servir per noves maneres d'aprendre en aquesta situació en la que estem, una mà estesa a tot allò que ha de venir, a les persones, al que viurem, al que tindrem, que això no sigui un frenar l'evolució i sí la involució, i que ens haurem d'esforçar per ja seguir generant, com us deia, aquests espais de col·laboració, de convivència, de cocreació compartida. I aquí la gran pregunta és quines oportunitats veieu a nivell personal i a nivell col·lectiu que tenim al davant? Què us està generant aquesta situació pensant en el futur? Quines noves decisions, a què us convida aquest moment a repensar tant a nivell personal com a nivell organitzacional i a nivell col·lectiu? Com això ens pot ajudar a nosaltres a veure que estem en una situació que ens haurem de sí o sí repensar i sí o sí haurem de veure com cadascun de nosaltres hi posa el seu granet de sorra perquè tinguem una societat que sigui, no sé si millor, però sobretot més humana, no? On les persones, les nostres necessitats i aquesta capacitat de cuidar-nos estigui més al centre. I fidel al que us prometia, 10 minuts finals perquè puguem compartir, perquè pugueu, si voleu, fer alguna pregunta o, sobretot, si alguna de les preguntes que us llançava us ha despertat alguna cosa i us ve de gust poder-la compartir amb aquests 10 minuts. Endavant, si voleu, us convido. Bueno, hi ha diverses persones que esteu escrivint. Me n'alegro moltíssim de poder-vos llegir. A veure, Maisa diu, ostres, és molt difícil fer només una pregunta. Bueno, doncs endavant. Mentre tinguem aquests 10 minuts, 8 minuts que encara ens queden, endavant, si voleu fer-me alguna pregunta o sobretot si hi ha alguna pregunta que per vosaltres ha tingut sentit, no? Moltes gràcies, Maisa. Diu, hem plantejat preguntes interessants. Moltes gràcies. Diu la Judit, a mi em sobta molt la paradoxa que es genera pel fet de ser un moment de patiment per a molta gent i que per a mi està sent una gran oportunitat personal. Que interessant i moltes gràcies, Judit, perquè aquesta no pregunta, sinó aquesta reflexió personal que fas, es necessita coratge per poder-la fer, no? I el coratge no és res més que aquesta connexió amb el cor i per connectar amb allò que de veritat estiguem sentint. M'agrada moltíssim que vegis que la vida està plena de paradoxes i que precisament aquesta connexió estan sent moments durs. Hi ha persones que han perdut familiars, han perdut amics, han perdut fills o parelles i això està sent dur, clar que sí, però alhora, com tu dius, per tu està sent un moment d'una oportunitat i l'has de viure així. Les emocions tenen aquesta paradoxa, tenen aquesta polaritat i poden aparèixer juntes i pot aparèixer la satisfacció o aquesta connexió amb l'agraïment perquè està sent una oportunitat i alhora està connectat amb que és un moment dur a nivell personal, ai, a nivell col·lectiu o a nivell d'altres persones que t'acompanyen. Moltíssimes gràcies, Judit.
I no deixis de viure-ho així, no? Et convido a que no deixis de viure-ho així perquè una cosa no és incompatible amb l'altra. Puc estar agraïda i alhora estar molt trista, no? O molt preocupada, no? Pel que pot passar. Perfecte. Més preguntes? Crec que hi ha alguna més que també està escrivint. Moltes gràcies, Judit, pel teu comentari. Ramon, el Ramon diu, després de portar el meu pare a la clínica amb positiu de coronavirus i tornar-lo a recollir al cap de 10 dies recuperat, em va fer valorar l'estimar més a la família. Que maco, Ramon. De fet, una de les coses que en les diferents claus també hi ha aquesta proposta, no? Des del continuem compartint i teixint allò que ens col·labora, d'aquí el pas a poder mostrar clarament en aquests dies i que ja es quedi amb nosaltres el que hi ha persones que ens fan falta, que ens ajuden i que ens les estimem. M'agrada moltíssim. La Montserrat diu, des del principi del confinament intento veure'l com una oportunitat. Hem parat de cop i treure'n el millor per després, fins i tot després de la pèrdua de la mare. Montserrat, el meu suport, el meu escalf, el meu condol i moltes gràcies per aquest missatge tan maco. La Rosa, que també aplaudeix la reflexió de la Judit. El Jesús, el que és més important és aprendre també d'aquesta experiència, clar que sí. Per això us deia aquesta última pregunta des de construir un nou futur, no? Què aprendrem de tot això, tant a nivell personal com col·lectiu? Serà molt interessant. La Patrícia diu, jo tinc un sentiment de culpa per gaudir de tot mentre hi ha gent que ho ha perdut tot o que ha perdut coses, però per això estic angoixada i no puc fer res. Patrícia, com et deia, és natural que tinguem això, però si t'ajuda, una reflexió és que encara que ara hi ha persones que no puguem fer res, hi haurà un moment que sí que podrem fer. I segur que estem fent, encara que no ens ho sembli, les dues coses juntes. És a dir, estem fent perquè segur que estem acompanyant a les persones que tenim al nostre costat i arribarà un moment en el que podrem fer moltes coses. Preparem-nos perquè quan ens arribi el moment de cadascú. Ara hi ha persones que poden fer, han de fer i a més són les que han d'estar i arribarà un moment en el que tothom tindrem una oportunitat per sortir, una oportunitat per estar fent allò que sabem fer bé, no? I arribarà aquest moment. Per tant, si t'ajuda, és natural i humana aquesta angoixa, però reconverteix-la en la mesura del possible per preparar-te per quan sí puguis fer. I una abraçada molt forta. La Cristina és un aprenentatge per a petits, per a grans, clar que sí, per poder-nos cuidar i sobretot mentalment per tot el que vindrà, clar que sí. La Maise diu que sent privilegiada, no tinc cap persona afectada. Jo també, des d'aquí, també dir-vos que estic molt agraïda sentint que tinc un privilegi important i per això us deia, preparem-nos per quan puguem, de veritat, ajudar, no? Moments com ara, que ja ens estem ajudant, doncs quan arribarà el moment? La Núria que diu, molt interessant el que hem dit, que li fa reflexionar, crec que a banda de les relacions personals a les que hem fet referència, també es pot aplicar a l'organització i tant que sí. De fet, tot això us ho podeu emportar, clar que sí, la presentació la tindreu, per tant, us quedarà i evidentment això es pot emportar a l'àmbit organitzacional. Moltes gràcies, Núria. La Nerea, considero que tot és un procés, primer per mi perquè va ser una oportunitat, després la pèrdua d'un familiar i tot canvia, clar que sí, quan arriben els moments durs. Penso que ha arribat el moment de tornar-ho a veure com una experiència de creixement, però actualment no és així. Clar que és natural que no sigui així, Nerea, i a més t'has de permetre que no sigui així. Els dols els hi hem de donar espai, els dols han de tenir el seu moment, hem de poder-ho compartir de manera tan individual com col·lectiva, i a més quan no ho hem pogut compartir amb la resta de la família com en aquests moments. Per tant,
Ara has de donar-li espai a aquest dol i després ja tornarà el moment de poder construir, no? Parem, deixem que aparegui el que aparegui per poder fer aquest dol de manera el màxim d'òptim possible i després ja vindrà el creixement. Una abraçada també des d'aquí. Com diu la Cristina, una abraçada a tots els companys i companyes que estigueu patint una situació. Acompanyeu-vos molt, no? I cuidem-nos entre tots. Perfecte. Bé, doncs, hem arribat a la una i per ser puntuals i no robar-vos més temps, abans d'acomiadar-me, moltíssimes gràcies per escoltar-me, moltíssimes gràcies per haver estat presents com heu estat ara en aquests 10 minuts que hem estat compartint en el xat. De veritat que jo crec que el que ha passat en el xat és una mostra d'aquestes 10 claus que us estava compartint. El meu de veritat agraïment novament. Us felicito per tot el que heu estat compartint, per com us esteu comportant. Molts ànims des de la distància i des del no conèixer-vos personalment, però molts ànims i el meu escalf per totes les persones que estigueu patint en aquests moments i una abraçada molt forta. De veritat, gràcies per tot i fins la propera, que potser en algun altre moment ens tornarem a trobar. Gràcies, de veritat, i molta força.